Passem a la segona intervenció. Per intervenir per fixar la seva posició els diferents grups parlamentaris que no han presentat esmena, i en primer lloc li toca la paraula a l'il·lustre diputat senyor Joan Laporta. Gràcies, president. Honorable consellera, honorables diputats i diputades, estic en contra de la duplicitat. Em sembla que al demanar una comissió per estudiar la racionalització i la simplificació de l'administració pública a Catalunya està en la línia del que tots volem. El que sí que, coneixent les intervencions parlamentàries precedents del grup proposant, no és molt difícil deduir que el que vostès pretenen és que a Catalunya hi hagi una administració única, que sigui l'estatal, i que el que pretenen és retallar competències a Catalunya. Crec que no s'ha de ser molt llest per deduir-ho. A partir d'aquí, penso que la conselleria ja està treballant en aquesta línia. S'ha parlat moltíssim de l'aprimament, de l'austeritat, de la simplicitat dels processos, i en aquest sentit faig confiança a la vicepresidenta perquè segueixi en aquesta línia i tranquil·litzar-los a vostès en el sentit que ja tindran qui doni suport a les seves intencions, perquè el procés que està previst de recentralització de les autonomies, en aquest sentit, ara que governarà el Partit Popular, i ja ho va manifestar el senyor Aznar al gener d'aquest any, en el sentit que les reformes aniran dirigides a retallar l'estat autonòmic, penso que en aquest sentit vostès trobaran un ferm aliat en aquestes qüestions. Moltes gràcies. Gràcies, il·lustre diputat.